La vacuna que es fa servir es la de Comirnaty de Pfizer. Hem rebut de moment aquesta vacuna, la de Pfizer. Es una vacuna bivalent que protegeix contra les dues variants, la de Wuhan, la primera variant que vàrem tenir de Covid, i la segona, que és la de Omicron, sobretot BA4 i BA5.